A Catalunya, garantir el cicle de l'aigua té un cost que avui dia no es cobreix del tot. El model de finançament és insuficient i desigual entre els serveis de subministrament i sanejament i els usos urbans, industrials i agraris. A més, la sequera, la contaminació de l'aigua i unes infraestructures que cal mantenir i millorar faran pujar el cost del servei afectant persones i activitats. Per això, cal un finançament sostenible i un repartiment dels costos més equilibrat. Entre les opcions, destaquen la revisió dels criteris del preu en alça i la millora de la governança. Però totes tenen avantatges i desavantatges que cal considerar. Aquest debat també és teu. Participa a participa.gencat.cat. En el futur de l'aigua, totes i tots som part de la solució.